Per tal d'oferir un mínim de serveis bancaris en els pobles més petits, el govern de la Generalitat ha impulsat una proposició de llei estatal per tal de garantir el servei de caixer automàtic als municipis en risc d'exclusió financera. Des de l'executiu confien que la proposta tiri endavant i reiteren, però, que el text no preveu destinar diners públics a les entitats bancàries. Esta mateixa tarda, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural abonarà un import total de 2.650.500 euros a 1.329 pagesos de les comarques del Montsià, el Baix Ebre, l'Alt Empordà i el Baix Empordà. És el pagament del 90% dels imports dels ajuts associats agrícoles del cultiu de l'arròs. La resta, el 10%, ho percebran al mes d'abril. La degana de l'il·lustre Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa, Marta Martínez, ha estat designada vocal del ple de la Comissió de Codificació de Catalunya. L'ha nominat el Departament de Justícia de la Generalitat com a representant d'un òrgan encarregat de l'elaboració de les propostes de revisió, actualització i desenvolupament del dret privat de Catalunya. El Centre Montnatura Delta de l'Ebre torna a obrir les seues portes este 19 de febrer. La seva desena temporada arriba carregada de nous tallers, activitats i visites que permetran descobrir la màgia de l'entorn i la fauna d'aquest espai natural. L'ornitologia és l'aposta principal amb una nova sortida anomenada la Visita dels Flamencs. Comencen les obres d'adequació i d'arranjament dels camins rurals de la Cava Toll i el Pregó a Deltebre, una actuació que finalitzarà amb doble rec asfàltic i que ha suposat un cost de 161.000 euros. El consistori també està treballant ara amb l'adequació del camí del Llebret i el batxejat dels camins rurals. L'Ajuntament de l'Ampolla celebrarà la Rua de Carnestoltes. Ho farà el dissabte, dia 26 de febrer, per omplir de festa i música els camins del municipi. El tret de sortida el donarà la presentació de les comparses a les 5 de la tarda i tot seguit s'iniciarà la rua. En finalitzar, hi haurà baldanada per a tots els assistents.